Querido Joan Planas, T'escric aquesta carta per dir-te que avui he acabat de llegir Espanya des del bar. En el teu llibre t'entrevistes amb persones molt diverses i no et vull enganyar. M'hauria encantat poder xerrar amb tu i que la meva manera de veure España aparegués reflectida també en el teu llibre. Es verdad, me he sentido muy identificada con muchas de las personas con las que charlas a lo largo de tu recorrido por cientos de bares de España. Amb altres, però, no coincideixo del tot amb la seva forma de veure el món. Però saps què? Fins i tot amb aquestes persones he vist que tinc coses en comú. es fantástico, ¿verdad? En mi caso, en unos temas, porque claro, en tu libro hablas de muchos temas, me he sentido más cercano a un gallego que vive a miles de kilómetros de Cataluña que a un balear, que està mucho más cerca. Però en segons quins altres temes he coincidit més amb la dona catalana que entrevistes i menys amb la noia extremenya. Per a mi, Joan, ser espanyol és sentir-me afortunat per viure en qualsevol dels seus pobles o ciutats. Com no emocionar-me quan penso que sent català puc comunicar-me amb una llengua a milers de quilòmetres d'on vaig néixer, a l'Alguer, i per ser espanyol, amb una altra centenars de milers de quilòmetres, a Amèrica Llatina. ¿Cómo no sentir orgullo de vivir en un país en el que cuando leo tu libro siento que pese a la diversidad todos apostamos por más y mejor oportunidades? Por formar parte de una comunidad con menos pobreza, con más cultura y con menos enfermedades y más progreso? És clar que hi ha diferències entre tots nosaltres, però això és el que ens fa senzilla i meravellosament iguals.